Avui farem un milfulls d'albergínia i bacallà. Estem a època d'albergínies, el bacallà ens agrada molt, doncs la combinació serà perfecta. Si a més hi afegim una salsa que farem amb tomàquet i pebrots del piquillo, ja no us dic res més. Per fer 2 timbalets jo faré una albergínia que sigui grossa, un tros de llom de bacallà remullat, 5 pebrots del piquillo, una ceba, 3 tomàquets madurs, un gra d'all, una pastanaga, una mica de julivert, sucre per la salsa de tomàquet, una mica de sal i oli d'oliva. He posat un raig d'oli a escalfar en una cassola, he picat la pastanaga, també he picat la ceba i ho posaré a sofregir fins que quedin ben tovetes. També hi afegeixo el gra d'all trinxat. I ara això, suposo que amb una mitja horeta s'haurà anat fent. Ho posaré a foc baixet i que vagi fent xup-xup. La ceba i la pastanaga ja porten uns 25 minuts al foc i ara hi afegeixo el tomàquet i els pebrots del piquillo triturats. Per això tenen aquest color tan vermell. Hi afegeixo un polsim de sucre i una mica de sal. I això també ho deixarem uns altres 20-25 minuts que es vagi fent, ara sí, la salsa de tomàquet. El tomàquet porta ja mitja horeta llarga fent-se i en principi ja el tindríem. El podríem deixar així, però jo el passaré per al mini pimer per quedar una salsa més fineta. Això a gust de cadascú. He escalfat oli d'oliva. Jo l'he escalfat a 80 graus, però si no teniu termòmetre no passa res, ho feu amb oli calent que no arribi a bullir. Hi poso el bacallà, que estava ben escorregut i sec, i el deixaré 10 minuts a aquesta temperatura, que no bulli, però que es vagi confitant. Mentre es va confitant el bacallà, he tallat l'albergínia una mica més petita d'1 centímetre, més estreta d'1 centímetre, les he salat i ara les vaig a fer en una paella per als 2 cantons perquè es facin una miqueta. Com que veig que de salsa me'n quedarà bastanta, aquesta la guardaré i sempre la puc aprofitar per fer uns bons macarrons, perquè és una salsa de tomàquet exquisita. Un cop he tingut les albergínies cuites, les he tret de la paella, he desfollat també el bacallà que havia deixat escorrent i ara ja només em queda anar muntant el plat. Faig una capa d'albergínia, una capa de bacallà i una de tomàquet i vaig pujant pisos. Un altre, torno a posar bacallà, tomàquet, acabo amb l'últim tros d'albergínia, una mica de bacallà i tomàquet per sobre. I ara ja em queda només decorar el plat amb una mica de julivert, que li dona color, li dona frescor, i això ja ho tenim ben a punt de menjar. Bon profit!